Hola a tots, com esteu? El Barça ha guanyat 0-2 al Coliseum Alfonso Pérez i té a tocar la Lliga després de l'ensopegada, l'enèsima ensopegada del Madrid. Ahir el Barça ja la té, ja la toca la setmana que ve. Si el Madrid no guanya el seu partit i el Barça guanya a Pamplona, serà campió de Lliga i l'hem de celebrar com cal. I per començar, la celebrarem amb el nostre himne. Tot el camp és un clam. Oi que sí, Titi? Oi que sí, Titi, que som la gent blaugrana? Ai. Talismà, Titi. Primer partit, segon partit, realment, de Titi aquí. Dues victòries capitals per afrontar el títol de Lliga. Molt bé. Victòria i amb classe. El deixem descansar, està cansat, molt d'esforç. El Barça, que està a tocar, estem a punt d'aconseguir la tercera Lliga en 4 anys. I deixeu-me fer una reflexió general més enllà del partit. Parlarem del que és un partit contra Getafe de Bordalàs, parlarem de tot el que ha suposat el partit, del que ha fet bé el Barça, del que ha aconseguit que el Getafe no li generés. Tot això en parlarem, òbviament, d'alguna variant que ha col·locat avui Hansi Flick, que m'ha semblat molt interessant i que crec que hagués pogut ajudar en trams de temporada on el Barça ha tingut dificultats, però bueno, ens ho quedem com a aprenentatge per la temporada vinent. Però deixeu-me parlar més en tema general. En el pitjor moment econòmic, social, de plantilla pràcticament de la història del Barça, el Barça guanyarà 3 lligues de les últimes 4. 3 lligues de les últimes 4. Pels que diuen que no hi havia projecte, pels que diuen que no hi havia idees, pels que diuen que no hi havia solucions, que faltaven coses. Òbviament que falten coses. Només faltaria que no faltessin coses. Estem jugant amb nanos de 17-18 anys guanyant 3 lligues de 4. És obvi que falten coses per acabar d'estar al top europeu, però quan va arribar Hansi Flick, quan fins i tot els anys de Xavi Hernández, tots, fins i tot els que són més crítics ara, amb els que ens deixem enlluernar per la Champions com l'únic títol que dona valor a una temporada, tots aquests, fins i tot els més crítics, haurien signat guanyar 3 lligues de 4 i sobretot les últimes 2 com les hem guanyades. Important, ja sé que sembla un vídeo un vídeo que m'estic avançant, però bàsicament és un fet. En Lliga queden 15 punts per disputar i el Barça li treu 11 punts al Real Madrid. Per tant, estem parlant, si el Madrid no guanya la setmana que ve, el Barça serà campió. Si el Madrid guanya la setmana que ve i el Barça també, quedarà el partit del Clàssic per decidir la temporada, per guanyar la Lliga o per acabar de tancar-la. Però insisteixo, la lectura ja la farem el que toca. Falten coses, clar que falten coses. El Barça pot jugar millor, clar que pot jugar millor. Ara bé, crec que el camí és aquest, que el camí que està marcat, que el camí és el que està marcant aquests nanos i el que està marcant aquest entrenador. I trobarem matisos, i la discussió ha de ser en els matisos. La discussió ha de ser en les petites coses que ens poden ajudar a competir millor, no en la idea general, no en cremar coses perquè no assolim un objectiu surrealista, que és guanyar una Champions, quan no surrealista, però que en tenim 5 a la nostra història, que en tenim 5. És a dir, que no pot ser un objectiu sí o sí i que la temporada sigui un autèntic fracàs si no guanya la Champions. La temporada està bé, sí, competeixes Lliga i si a Champions arribes a quarts de final, com a mínim. Si arribes aquí i competeixes la Lliga, la temporada és un 10. És que no esteu veient amb qui està competint el Barça. Amb equips que gasten més de 200 i vora 300 milions d'euros cada estiu, el Supermadrid que venia de guanyar Lliga i Champions amb Jude Bellingham, amb Vinícius i amb Mbappé davant. I un Atlètic de Madrid que cada temporada gasta entre 200 i 250 milions d'euros per reforçar-se. I el Barça no ha tingut aquesta oportunitat de mercat de fer-ho. No ho té perquè econòmicament té un problema que està solventant. I mentre el solventa, mentre surt endavant d'aquest problema econòmic, ha construït un nou estadi que serà la puta hòstia, que ajudarà a superar aquesta barrera econòmica i, a més, ha guanyat 3 lligues de 4. Val? Si vosaltres voleu agafar i quedar-vos amb el que no has guanyat, perfecte. I òbviament ha de ser un objectiu a llarg termini, òbviament ha de ser un objectiu acabar competint entre els 2, 3, 4 millors equips d'Europa. Clar que sí que ho ha de ser. I l'objectiu idíl·lic de guanyar la Champions. Perfecte.
però no podem marcar una temporada com a dolenta per no guanyar-la, per no guanyar una Champions quan en tenim 5 a la nostra història. Val? Perquè el que ens ennuvola a la vista, el que fa que no veiem amb claredat el tema, són les Champions del Madrid. Per tant, és la comparativa, és la comparació. I ja us asseguro que ara mateix, ells es canviarien per ser nosaltres, perquè ens espera un futur brillant. Per tant, quan tingueu dubtes sobre si anem bé o no, penseu en això. Val? El partit. Un partit complicat. És molt complicat jugar al Coliseum Afonso Pérez. Saps que per molt que tu vulguis marcar el ritme, per molt que tu vulguis fer les coses bé, per molt que tu vulguis que la cosa vagi del que tu vols, és a dir, manar dintre d'aquest camp, manar dintre d'aquest partit, manar contra el Getafe de Bordalàs, és molt complicat. I normalment el partit es jugarà al que ells et proposen. Normalment es jugarà amb les seves normes. Normalment es jugarà a què? A un partit amb molta pilota aèria, un partit amb molta segona jugada, un partit on transicions les justetes, un partit on carregarem molt l'àrea, un partit on hauràs de guanyar duels, un partit que en el tema individual hauràs d'estar molt atent. Val? I crec que el Barça ho ha estat. I aquest és el mínim per poder anar a competir al camp del Getafe. Un partit, a part, contra un Getafe que està molt bé, contra un Getafe que està fent una segona volta realment espectacular i que està lluitant per entrar a Europa. Val? Per tant, tot això ja va més enllà del col·lectiu. És a dir, individualment tu has de fer un partit concentrat, has de fer un partit de guanyar duels i has de fer un partit molt complet, i crec que el Barça ho ha fet. Crec que el Barça era conscient que guanyar avui era pràcticament agafar la Lliga i que estan en moda que no podia. I hi havia els dubtes de com el Barça podria superar-se o podria intentar superar el repte d'afrontar un partit d'aquestes característiques i d'aquest nivell sense Lamine Yamal. Per què? Perquè és el teu desequilibri més gran, perquè és el futbolista que en un moment que el partit estigui trabat, en un moment on el Getafe defensi en bloc baix, en un moment on hi hagi moltes interrupcions, en un moment tal, una genialitat de Lamine pot desencallar el partit. I el Barça, avui, ha entès que no tindria aquesta genialitat i que, per tant, col·lectivament havia de fer un passet més per superar no tenir el seu millor futbolista. I crec que el Barça ho ha fet, i ho ha fet fantàsticament bé, i no ha patit, sobretot. Òbviament hi ha hagut una acció a la segona meitat on el Getafe ha pogut empatar, òbviament, només faltaria, però tret d'aquella acció puntual, crec que el Barça no ha patit en excés. No ha patit defensivament, no ha patit a la transició i no ha patit en què el partit es trenqués. Crec que el Barça defensivament, sobretot, poso èmfasi. Covarsí i Gerard Martín, espectaculars els dos avui. Espectaculars els partits que han fet, espectaculars, concentrats, guanyant duels, joc aeri fantàstic, traient la sortida de pilota neta des del darrere, Gerard Martín atrevint-se a fixar i habilitant moltes accions a Dani Olmo que apareixia entre línies darrere Lewandowski. Fantàstic, no se'ls hi pot demanar més, sincerament. Jo, sincerament, a Covarsí és top mundial, Covarsí serà el titular dels propers 10 anys a la defensa central del Barça, això ho sabem tots, però jo a Gerard Martín no li puc demanar més. No li puc demanar més fins al punt de que, anirem a fitxar un central titular fantàstic, top europeu. Gerard Martín s'ha de quedar a la plantilla, Gerard Martín s'ha de quedar a la plantilla com a un possible defensa central titular de la plantilla del Barça. Perquè el final de temporada que està fent, la meitat del tram final de temporada que està fent, és fascinant. És fascinant. I sobretot per què? Perquè ha aconseguit recuperar la millor versió de Covarsí. Col·locant a Gerard Martín de la central esquerrà, recuperes la millor versió de Covarsí com a central dret, com a central dretà, dret, al cantó dret. Bueno, anem a repassar una miqueta els 11, val? Perquè tenim moltes coses a parlar i, òbviament, he fet una imatge general del partit, m'han agradat moltes coses del partit d'avui, però anem a comentar-les, no? El Barça, Hansi Flick, que seguia insistint en la idea dels 4 migcampistes, avui amb algun petit canvi, ara ho veurem, Fermín ocupant un lloc que va ocupar Gavi al partit contra el Celta, i òbviament Gavi avui s'ha sentit molt més còmode com a mig centre que no pas com a fals extrem esquerre. Fermín s'ha sentit molt més còmode en aquella banda esquerra. Porteria per Joan Garcia, lateral dret per Koundé, parella de centrals Covarsí i Gerard Martín, lateral esquerra per Joao Cancelo, al mig del camp amb Gavi i Pedri, per davant d'ells Dani Olmo, per l'esquerra Fermín, per la dreta Rooney Bargi, que substituïa Lamine Yamal, i davant Robert Lewandowski, li donava descans avui a Ferran, que estava en un bon moment, ha estat escalfant però no ha acabat sortint. Crec que Lewandowski ha fet un bon partit avui, ajudant al col·lectiu. Potser no ha estat rematador, ha tingut un remat de cap al principi, poca cosa més, però m'ha agradat el partit de Lewandowski com a líder i com a entenent bé que potser el partit no passava pel seu protagonisme dintre l'àrea, però sí fora d'ella, i per tant m'ha agradat molt. Us comentava, Fermín tirat a banda esquerra, Olmo ha jugat com a mitja punta.
amb Gavi i Pedri com a mitcentre. S'ha sentit molt més còmode aquí. Fermín sí que ha pogut estirar molt a la banda. El Barça ha obert el camp amb Rooney i Fermín i m'ha sorprès molt, m'ha sorprès molt. És una cosa que jo demanava i és una cosa que veia i que el Barça podia fer i que no acabava de fer, que era que Cancelo, en moltes situacions on el Barça sortís de la pilota darrere, s'incorporés com un fals interior. És a dir, Cancelo tancava per dintre i donava superioritat per dintre al Barça, pràcticament a vegades a l'alçada de Fermín, a l'alçada d'Olmo. Una miqueta més enrere, potser. Entre Fermín i Pedri apareixia Cancelo en aquella zona d'allà. I això què donava, Aleix? Però, hòstia, aquí estàs molt exposat, si perds tal... Ja, però és que la gràcia d'això no és que t'enganxin exposat, la gràcia d'això és que la pilota et duri i no et puguin agafar exposat. I per què et dura? Perquè tens un extra pas més, perquè tens un futbolista més per dintre, perquè quan el Getafe intentava pressionar a Pedri, a Gavi o a Olmo, que rebien d'esquenes, sempre tenia una sortida neta amb Cancelo quan venia més per dintre i deixava obert a Fermín, que fixava el lateral del Getafe i impedia que aquest lateral pogués saldar Cancelo. Això crec que li ha donat molt al Barça i a vegades no ho hem vist aquesta temporada. A vegades Cancelo ha jugat com a un fals extrem esquerre o Fermín que venia per dintre i tal, però amb més alçada. Avui Cancelo amb un passet més, amb una alçada menor, a l'alçada pràcticament de Pedri, jugava com un fals interior i això li ha donat més control al Barça. Més control, més sortida de pilota neta i que el partit sobretot no s'esbuja res. No anés cap a bonica, esbuja res, perdó, que ho he pronunciat malament. Anada i tornada, no hi hagués aquestes anades i vingudes, no? I crec que el Barça, a part d'això, ha competit bé. Potser no és, a la segona meitat potser més, però a la primera part pràcticament no hi ha hagut ocasions, però la sensació era bona, la predisposició del Barça era bona, era correcta. Un moment, que al fons aquí està malament, perfecte. Crec que quan moltes vegades, i ho diré avui, ho diré avui i em sona la polla, ho diré avui. Ho diré guanyant, perquè a vegades aquesta queixa la faig perdent i la faig empatant. La queixa aquesta la tindré sempre. És una puta vergonya que a Espanya es premin equips que tenen la gespa com la té el Getafe i equips que proposen el que proposa el Getafe. Per què? Perquè el teu producte és inferior, perquè el teu producte és pitjor. Com a lliga, si tu la vols vendre, si hi ha un equip com el Getafe i se li aplaudeixen aquestes coses. Jo no dic que no pugui jugar-ho, però ara, que se li aplaudeixin certes coses com un equip que competeix, que sí, que és veritat, que competeix, etc, però que se li aplaudeixin les entrades fora a temps, les empantetes quan ja no hi ha pilota, la gespa alta, regar només mig camp, al mig camp on atacaràs a la segona meitat, no regar al mig camp on atacarà el Barça, totes aquestes merdes que se li aplaudeixen i que s'entenen com a l'altre futbol, tota aquesta merda que passa aquí i que em queixo sempre quan el Barça no treu un bon resultat al camp del Getafe al Coliseum, que normalment és des de l'any 2019 el Barça no guanyava aquí, val? Em queixo d'aquests partits, quan el Barça ha empatat o perdut, avui que guanyo 0-2 també em queixo. És una puta vergonya com a país que s'accepti, com a país em refereixo a Espanya, que s'accepti, que es valori, que es respecti el que fa el Getafe. Una vergonya. I té les seves armes i és legítim i tot el que vosaltres vulgueu, però que se'n faci propaganda i que sembli correcte aquesta manera de competir, que no se'ls assenyali com a xusma, que és realment el que són, doncs em sembla una vergonya. Té un lateral que es diu Da Vinci, que es diu David no sé què, que es fa dir Da Vinci. Ja me joderia. Que és un autèntic carnisser. I que és un marrullero. Que ha estat tot el partit rascant primer a Rooney i després a Rashford. Tot el partit i que no li han tret targeta perquè no li ha donat la gana a l'àrbitre. Quan dic que es premia, vull dir això. Vull dir que es premien aquestes actituds de que un tio pugui estar 80 minuts rascant, pagant, insultant, encarant-se, fent el que no la gana i que no treguin targeta. Aquesta és una vergonya, però bueno, en fi, és igual. Ja sabíem el que hi havia, és fastigós, etc. I ara que surti Bordalàs a recriminar-li a Flick que parla massa dels equips contraris. Que surti Bordalàs. Esto és futbol, papà. Per això és futbol, també. 0-2 i 3 lligues en 4 anys. Perquè no et diguin després que no es pot competir d'una altra manera, que la manera de competir és aquesta. Fantàstic. El Barça, que estava jugant bé, estava aguantant el partit, això no hi havia aquesta transició, no hi havia aquesta bogeria, no hi havia l'anada i tornada. El que passava és que el Barça, a vegades, quan arribava a aquesta línia de 3/4, se li apagaven les llums perquè no tenia la generalitat de la Min. Avui Pedri ha fet un molt bon partit, però era difícil, hi havia molta gent del Getafe, molt de trànsit a prop de l'àrea, i sobretot, quan tu perds la sorpresa de que pugui arribar un lateral a la línia de fons i amenaçar amb la seva centrada o el seu retall o ser un futbolista que individualment generi amb qualitat, doncs tens un problema. I sí, m'estic referint a Jules Koundé. El partit de Koundé és veritablement per plantejar-se si els diners potser no calen invertir-los en un central i sí que calen invertir-los en un lateral dret.
sincerament. Hem de parlar de Koundé. Hi ha un meló amb Koundé que hem de començar a afrontar tots plegats. És un futbolista tan limitat tècnicament que moltes grogues que rep és perquè tècnicament, prèviament, ha fet un mal control, ha fet una mala passada, una mala decisió dintre del camp a nivell tècnic que li provoca haver de fer una entrada d'estemps i targeta. Avui li han tret una groga perquè ha fet un mal control. Un mal control, una pilota que estava absolutament sol, oberta a la banda, una pilota que li ve rasa, una passada de Covarsí i intenta controlar, se li escapa la pilota per sota el peu i el jugador del Getafe li guanya l'acció i ha de fer falta. Per què? Perquè per una mala acció tècnica. O sigui, ja no és una acció on t'has vist superat i... No, és una teva mala acció tècnica que provoca que et quedis amb groga al minut 20 o al minut 25. I clar, I després, que ofensivament doncs, se li escapen controls, és incapaç de generar l'1 contra 1, és un partit avui que no et genera absolutament res perquè no hi ha espais i quan no hi ha espais el tio pateix moltíssim. I a part d'això, que ja ho tenia l'any passat, però que li perdonàvem perquè físicament estava exuberant, guanyava duels i defensivament era molt correcte, aquest any no ho està sent. Aquest any no està sent correcte defensivament. Està tenint molts problemes, està tenint desatencions, està tenint no guanyar duels i té molts problemes físics. Per tant, entenc que hi ha un meló amb Koundé i que hem de començar a obrir-lo i que hem de començar... O sigui, em sorprèn molt que aquests partits no acabin amb minuts per Xavi Espart, per exemple. Em sorprèn moltíssim, moltíssim. Perquè sincerament, no crec que ho faci pitjor que Koundé. Difícilment ho farà pitjor que Koundé, sincerament. Només que controli la pilota, la doni quan toca i on toca, ja ho farà millor que Koundé. Perquè no és el Koundé exuberant físicament que guanyava duels l'any passat, no ho és. Tot i així, el Barça generava alguna acció de perill, el Getafe intentava amenaçar amb sortir a la contra, però avui el Barça, que a diferència d'altre dia, vosaltres demanàveu, tireu cap enrere perquè patim molt la transició, ens fan sempre el mateix gol, etc. Aquest discurs que s'ha instaurat últimament, doncs avui, precisament per no tirar-se cap enrere, Covarsí ha recuperat una pilota decisiva en el primer gol de Fermín que veurem ara mateix. Mireu l'acció, perquè és una acció al mig del camp, que el Getafe recupera la pilota, el Barça estava atacant, recupera la pilota, mireu que hi ha una línia de 4 futbolistes del Barça superats ja per la pilota, Dani Olmo, hi ha Pedri corrent darrere la pilota i l'atracció que és Gavi, que han sortit i és una acció que el Getafe recupera, minut 44 de la primera part, i veu l'opció de poder córrer. El Getafe estava esperant aquesta acció. Veu l'acció per poder córrer. Hi ha 3 defenses del Barça en línia, clavats. I què fan aquests defenses? Aguantar. I què fa Covarsí? Perquè aquesta acció, aquest primer gol del Barça, després veurem que Pedri fa una meravella, que Fermín ho fa perfecte. Però aquest gol neix de la voluntat de defensar cap endavant desacomplexada de Covarsí, que és un nano de 18 anys, que està patint les crítiques d'un moment del Barça on defensivament es diu que no estan a l'alçada i aquest nano fa això, que és aguantar, clavar-se, guanyar el duel amb el jugador del Getafe, recupera Pedri aixeca el cap, passar de l'espai de Fermín i és aquí on el Barça podia fer mal al Getafe. Quan el Getafe veigués l'oportunitat de sortir, si en aquesta pressió immediata recuperaves i el pillaves a mitja sortida. Passada de Pedri, meravellós a l'espai, Fermín controla, posa bé el cos per davant de Juan Iglesias, es queda sol davant del porter i defineix perfectament. Però torno a insistir, la valentia de Covarsí, la passada endavant, en un moment on es dubta la defensa del Barça, el tio segueix fidel al que li demana el seu entrenador. Defensar cap endavant, ser valent, incorporar-se i guanyar duel. Guanya duel, Pedri aixeca el cap, passada meravellosa, i era aquí on hi havia el perill pel Getafe. Quan el Getafe recuperés i intentés sortir, si el Barça era capaç de recuperar immediat, el Getafe ja estava en una situació exposat. Un Getafe que és un equip que pràcticament no dona accions on es pot exposar. No te les dona, només te les pot donar quan ell recupera i intenta sortir en transició. No? Moltes vegades el que es diu de la pressió després de la pressió, que és la pressió després de perdre la pilota, o sigui, la pressió... No sé com explicar-ho. Quina atrapada ara, no? Quan l'altre equip recupera la pilota i tu li aconsegueixes recuperar la pilota una altra vegada, no? Aquesta pressió després de la pressió. Pressió de la pèrdua, la pressió després de la pèrdua. M'enteneu? O sigui, hi ha 2 pèrdues aquí. Una del Barça, recupera Getafe, torna a recuperar el Barça. La pèrdua de la pèrdua. Aquesta és la bona, vale? Perfecte, genial. Quina entrebancada, nanos. Què? Us ha quedat clar? És el moment del vídeo aquest, Minut 19 del vídeo i us acabo de donar clip, Això és un clip, Això és un clip. Quina enganxada. I marxàvem a la mitja part amb aquest 0-1, marcador importantíssim, sensació de que el Barça estava entenent bé el partit, sensació de que el Barça l'estava competint bé. Li treu una groga, hi ha una groga que li treuen a Gavi, a una acció, una pilota aèria, a Getafe, a una acció on Gavi guanya la pilota i li pots pitar falta, però que és una càrrega normal.
i li treuen groga, que és una puta vergonya. Però una puta vergonya. Però en fi, és igual. Llavors, a la mitja part, el Barça començava la segona part i començava un altre cop bé, còmode. Jo tenia la sensació de dir, ai, compte la segona meitat, que començava el Getafe intentarà penjar pilotes i a veure si sortia amb l'empanada que sortim sempre, etc. No, el Barça ha sortit còmode, ha sortit tranquil. Crec que el Getafe tampoc volia cremar les naus molt d'hora, és a dir, volia que la cosa aguantés amb el 0-1 i ja farem canvis i ja intentarem sacsejar una mica el partit per intentar carregar l'àrea als últims minuts, no? I el pla del Getafe crec que anava per aquí, dels últims 20 minuts intentar carregar l'àrea de qualsevol manera i a veure si generaven accions de perill, però fins al minut 70 calma, no? El Barça que feia canvis. Abans d'això, hi havia un moment on Dani Olmo i Koundé han tingut dues ocasions, una acció de Dani Olmo que és una centrada lateral crec que és de Koundé, sí, és de Koundé, que guanya la banda perquè Rooney ve a rebre en curt i guanya la banda Koundé amb una passada de Pedri a l'espai. Koundé fa la centrada al primer pal i Olmo anticipa el primer pal, remata i l'aturada de Soria que evitava el 0-2. Això és de les primeres accions de la segona meitat i després d'aquella acció neix un córner, centrada lateral de Cancelo i Koundé remata de cap i la pilota se'n va fora. Hi ha dues ocasions per marcar el segon. Sensació de que el Getafe estava en aquesta terra de ningú, de vale, haig d'aguantar fins al 70 per a veure com ho faig, i el Barça amb sensació d'anar avançant i acomodant el partit cap al que ell necessitava. I en aquell moment Hansi Flick fa 3 canvis. Entrava Araujo per Koundé, De Jong per Gavi i Rashford per Rooney. Ha jugat Rashford per banda dreta, que jo no el recordava des del principi de temporada, fins i tot al Gamper contra el Como, on va jugar d'extrem dret. Jo no el recordava des de llavors, a Marcus Rashford a extrem dret, i he de dir que m'ha agradat i m'ha convençut. Ha generat en l'1 contra 1, ha guanyat duels, ha amenaçat en la profunditat i ha estat un futbolista que al final del partit està bastant decisiu amb el 0-2. Molt més de Cancelo també per dintre la segona meitat i l'extrapàs, i el Barça dominava el partit, no? Però sempre hi havia l'ai-ai-ai de l'acció de dir, compte, perquè tot i que està fent un bon partit concentrat i el partit que es demanava, va 0-1 només. En aquesta acció hi ha hagut una pilota que per ser l'ha penjat Da Vinci, que és l'única vegada que ha atacat, crec, a l'esquena de Rashford i d'Araujo. Ha tret una centrada amb cama esquerra bastant bona. Al segon pal l'ha baixat Satriano, l'ha baixada amb el pit, ha tingut tota la porteria, no ha rematat, sinó que l'ha intentat col·locar al segon pal, i Covarsí, milagrosament, ha tret la pilota perquè Mario Martín entrava per rematar-la i empatar el partit. Era gol. I Covarsí ha ficat el peu i no sé com la pilota sortir cap amunt, perquè era bastant fàcil que la pilota entrés en pròpia porteria. És l'acció més clara del Getafe amb el 0-1. Després d'aquesta acció hi ha un córner, i després del córner arriba el 0-2 immediat. És a dir, el Getafe treu el córner. Fixeu-vos-hi la jugada, la tiro enrere, perdoneu. L'acció és pilota que queda morta dintre l'àrea del córner, la guanyarà Lewandowski, que fa aquesta lectura. Aixeca el cap, veu Rashford a l'esquena, fa una passada amb cama dreta, Rashford comença a córrer, guanya l'esquena i la posició als futbolistes del Getafe, que havien pujat tots a rematar, jo crec que incentivats per aquella acció dels minuts previs on han pogut empatar, han pujat tots a rematar el córner i Rashford en transició ha marcat el 0-2, un gol que se li resistia a Rashford. Se li ha acusat molt a Marcus Rashford durant tota la temporada que aquestes accions d'1 contra 1 davant del porter li han costat i no les ha definit bé. Jo el primer l'he criticat molt. Avui ha tingut la sang freda, ha tingut el temps, ha tingut la qualitat per definir i matar el partit i pràcticament matar la Lliga. Fantàstic, és que no se li pot demanar més al partit del Barça. No se li pot demanar més, i la mostra de que aquest equip segueix sent ultracompetitiu i que potser no té la genialitat que pot tenir amb Lamine Yamal, però que col·lectivament ha aconseguit superar el sotrac. És a dir, qui serà el substitut de Lamine Yamal? Qui aconseguirà tal? No, és que Lamine Yamal no té substitut en aquesta plantilla, però col·lectivament el Barça ha aconseguit fer el partit que tocava sense Lamine Yamal, i crec que és una gran notícia, perquè tant tàcticament com individualment els futbolistes han estat a l'alçada. Nanos, celebrar-ho, estar contents, estar feliços. El Barça està a punt de guanyar una altra lliga, una més, i amb la sensació a sobre de que potser no ha necessitat un pic de futbol molt alt, és a dir, ha estat el millor equip de la competició, sens dubte, però la sensació de que el sostre d'aquest equip encara pot anar més amunt, no? I aquesta és una sensació important que queda d'aquesta temporada, i que és important de cara a afrontar la tercera, que jo crec, de veritat, insisteixo en el projecte de mirada llarga. Portem des de l'any passat insistint en el tema mirada llarga, però crec que la mirada llarga pot tenir una estació gloriosa i una estació bastant important a la tercera temporada. Crec que la tercera temporada
en un projecte com aquest pot ser clau. I si el Barça aconsegueix encertar en els fitxatges, si li aconsegueixen portar Flick 2-3 peces que li acabin d'acomodar tot el que hi ha, i a sobre l'any que ve, sobretot, encertes amb un pla físic i amb un pla individualitzat per evitar tantes lesions, crec que és vital això. Si aconsegueixes això, crec que el Barça optarà a tot i de la millor manera possible. Celebrem-ho, nanos, celebrem-ho. Ens veiem la setmana que ve amb l'Osasuna-Barça i pràcticament la setmana següent ja serà el clàssic contra el Madrid. Òbviament, si hi ha alguna notícia, doncs en parlem, però fins aquí, pràcticament bona part de la temporada. Abraçades, petons, tot i que, si el Barça és veritat, guanya al camp d'Osasuna, haurem d'esperar fins al diumenge a les 11 de la nit, perquè el Madrid juga diumenge a les 9, per saber si el Barça és campió o no de Lliga, si no haurem d'esperar a la jornada del Clàssic. Abraçades, petons, i visca el Barça, i visca Catalunya Lliure. Orso!